Doncs a mi m'agradaria que s'hi fes, sobretot qualsevol activitat que fomentés la lectura. Crec que és molt important, hauríem de saber atreure a gent jove, sobretot, i motivar a la gent i a la gent gran perquè fomentin la lectura entre els més petits. Crec que això fa molta falta. Thank you.